L'Ajuntament de Tàrrega ha eixugat 4,6 milions d'euros del deute durant l'actual mandat, passant dels 30,4 milions d'euros acumulats al juny de l'any 2011 als 25,8 milions comptabilitzats a desembre de l'any passat. Aquestes obligacions inclouen tant el deute del crèdit bancari a llarg termini com factures pendents de pagament. L'equip de govern ha prioritzat liquidar factures a proveïdors passant dels 9 milions d'euros pendents a mitjans del 2011 a 2,7 milions pendents a desembre de l'any passat. A més, el termini de morositat s'ha escurçat dels 182 als 90 dies. L'Ajuntament de Tàrrega ha mantingut tots i cadascun dels seus serveis. Hem reduït el deute sumat a curt i llarg termini en 4.600.000 euros. Hem escurçat el termini de pagament a proveïdors, que el 2010 se situava en 182 dies i a setembre del 2013 estem pagant a 90 dies i hem fet solvent i viable l'Ajuntament. Marge de maniobra no en tindrem, entre altres raons, perquè hem hagut de signar un pla de viabilitat per pagar aquest crèdit de llarg termini, que s'ha convertit en el que era el pagament, el pendent de proveïdors, aquest que ens hi hem pogut acollir. Però ens hi hem pogut acollir perquè hem hagut d'adquirir i signar uns compromisos de viabilitat a través de tot aquest procés de treballs. No és fàcil allò. Aquestes són algunes dades que l'equip de govern de Tàrrega ha exposat avui dijous a la ciutadania en una sessió informativa oberta sota el títol Sanejant l'Ajuntament, 2 anys de rigor, estalvi i eficiència. Aquesta és la segona sessió d'aquest tipus que ofereix l'actual equip de govern després de la convocada al setembre de 2011.